El ple de les franqueses va aprovar inicialment la modificació puntual del pla general per ampliar el sector R, situant-lo fins a la carretera de Cànoves. Relacionat amb això, el ple també va aprovar inicialment la modificació puntual del pla per canviar d'ús industrial a residencial l'illa situada entre els carrers Verge de Montserrat, Sant Joaquim i Sant Antoni de Corró de Vall, on actualment hi ha naus industrials, la majoria de les quals estan desocupades. Amb aquestes operacions, les franqueses gairebé esgotarà el sòl urbanitzable que hi ha disponible al pla general. Això fa que l'Ajuntament ja parli obertament que cal obrir-ne un de nou. O sigui, a les franqueses se li ha esgotat el sòl urbanitzable. Llavors, entenem que la propera legislatura, pues, el qui sigui, el govern que hi hagi, ho té que obrir. I ho diré d'una altra manera, és que segurament ja l'hauríem d'haver obert, el pla. Però, bé, ja, home, ara, vull dir, un any vista d'acabar la legislatura, crec que tampoc és procedent. El que vingui, el que guanyi les eleccions, el futur equip de govern, pues que, bueno, que ho decideixi. L'ampliació del sector R estarà un mes en exposició pública i després se'n farà el pla parcial per definir quants edificis hi haurà, que seran habitatges unifamiliars i edificacions. En el cas de l'illa de Corró de Vall, si s'aprova definitivament, 4.000 dels 7.000 metres quadrats de l'illa es destinaran a blocs de pisos amb planta baixa amb usos comercials i les al damunt per residència. Un 30% dels nou pisos seran habitatge protegit.